Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur. Espera't, eh? Que passa la gent, em feia vergonya. Sóc l'Arandur, pugem aquí al Tibidabo, aquí dalt, pugem per aquí, em sembla, o per allà, no sé. Anem a un concert més del Jan Dausà, aquest cop es farà de nit a dalt i sentirem la seva veu, dolça, aquest tipus de coses, amb missatges de tallavenes i de més. I vaja, de moment, l'intent de pujar ha sigut força infructuós. Diguem que el funicular s'ha espatllat mentre érem a punt d'entrar i hem hagut de fer un taxi fins a mitja camí i bueno, ara esperem, aviam si passa el bus. Tenim la de Colau aquí davant. Tenim la de Colau aquí davant. Vingui. Ja no sé com es puja això. Adam, adéu. Agafa una càmera. No, ja està. Princesa, no. Això és molt complicat. Fa fred, eh? Agita, t'anem. Som tots. Aquí darrere la ciutat. Té pinta que el concert serà... Sí, té pinta que el concert serà aquí darrere. Hi ha un escenari muntat, potser sí. No em deixa entrar allà. Clar que hi ha una inscripció molt bonica a l'entrada que diu alguna cosa de... Templo expiatorio d'Espanya. Algo així. Ara pugem els autos a això, però no es pot pujar. I aquí és on hi haurà concert. Us l'he ensenyat des de... Us l'he ensenyat des d'aquí. Mira quina imatge ben xula, ara. Que guai, aquest sol contra el llum. Almenys pel concert ens han obert la part de dalt, és a dir, el tot de xoc, que és l'única cosa que hi ha de baix. Després la Nòria, que està aquí. Això que puja, que no hi penso pujar mai. I això que dona voltetes, que és el que us he ensenyat abans. Doncs aquí estem, esperant. Falta una horeta, que comença el concert. Lentitud extrema. Per cert, hi ha un moment que no us haureu de perdre. Intentaré gravar-ho quan passi, aviam si puc. És el de... És el de... És el de... És el de Club Super 3. Amb un cigarro. I surt, és el que patrocina, el que surt al videoclip de La Gran Eufòria. És el prota de La Gran Eufòria. I que guapo que és, com ha pujat ara els cabells, tu. Tens, eh? Tens. Sí. Més enllà del vent, és una anècdota, ha estat molt bonic compartir aquesta nit amb vosaltres, esperem que vosaltres també ho hagueu gaudit. Moltes gràcies, de veritat.
tothom s'abraça a taula. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que això s'acaba. No sento res. S'acaba les hores que mai marcaven, els dies que despertaven, tantes de deixar-ho estar. És com si tot tornés a lloc. Una dona gran recorda haver viscut la gran eufòria. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, la vida és nostra. Som a casa, final del vídeo, per tant, ha sigut un concert força maco, amb algunes personalitats per allà, com el tio del Club Super 3, la de Colau per allà, també s'ha deixat veure, ha marxat al principi, el seu fill s'ha quedat dormit, per tant, bueno, han marxat, normal. També en Jordi Sella s'ha deixat veure per allà, però vaja, ha sigut un concert força maco, no crec que us hagi posat grans parts, més que res, perquè és un cunyàs, no? Veure un vídeo amb 10 minuts de música i dos parlant. Però vaja, ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris amb la vostra opinió, etc. I fins una altra. Adeu.